Bon dia a tothom, gràcies als convidats que heu vingut. Agrair a les territorials de Sants, de les Corts i de Poble Sec que hagueu organitzat aquest acte, un acte que ens parla dels debats republicans, els sindicats als països catalans i entesos com a eines de país. Recordar que aquest acte està retransmès per streaming, si no estic equivocat crec que és per YouTube, no sé si per alguna plataforma més, però que sigueu conscients que ho podeu veure per les xarxes i que a més el podreu recuperar. Bé, sindicats dels països catalans, eines de país, relacions laborals, vol dir futur, vol dir com veiem des de la perspectiva del treball, des de la perspectiva dels treballadors, aquesta eina que és indispensable. I com a eina indispensable tenim un seguit de convidats, tenim l'Adrià, que serà el conductor i presentador d'aquest acte. L'Adrià és expert en comunicació, és una de les persones que està al comitè permanent de l'Assemblea Nacional Catalana i que serà ell qui guiarà, qui conduirà aquest acte. Excel·lent, com molts més que vindran a partir d'ara. I sense més dilació, li passo la paraula i agrair-vos a tots que hagueu vingut. Moltes gràcies, David Fernández, vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana. Ara comentàvem aquí amb els companys i companyes que es fa estrany estar en una sala, encara que sigui amb tanta distància, però es fa molt estrany, però és bonic perquè vol dir que el territori està viu, que les territorials de Sants, ara sí les dic totes, Sants, les Corts i Poble Sec, estan activíssimes, que el territori vol fer coses, que la gent vol fer coses i que no ens resignem amb aquesta situació tan complicada. Es fa complicat parlar així en abstracte de sindicats perquè cada sindicat és un món. Avui parlarem amb persones que estan a sindicats, amb persones que han estat en sindicats també, però una cosa que parlàvem abans també, no és un debat entre sindicats. Això també ho han demanat, que quedi ben clar, perquè no es tracta aquí ara de confrontar sindicats, sinó de veure gent rellevant del món sindical, gent rellevant també en el món independentista, de com veuen el paper que han jugat els sindicats i com veuen el paper, sobretot, que han de jugar i que poden jugar els sindicats en això que encara tenim a mig camí, amb això que havíem de fer i que no ens vam acabar de sortir i que ara hem de tornar-hi i que hem de tornar-hi, espero, ben aviat, amb l'ajut, espero també, de totes aquestes persones que tenim aquí i també de tots vosaltres. Per començar, ja que aquí els companys i companyes parlaran molt de futur, espero, sí que volia parlar-vos un moment de passat, dels clàssics. I és un clàssic que segurament a molts d'aquí us sonarà i el reconeixereu, perquè és en Paco Candel. Paco Candel, que va escriure Els altres catalans, una persona que va venir de les cueves, es va instal·lar de petit amb la seva família a Barcelona, al barri de Can Tunis, de fet, aquí al districte també, i que coneix bé, que coneixia molt bé el món sindical, el món dels treballadors i treballadores del país. I em semblava interessant, per començar, per obrir aquest debat i començar a presentar-nos, que els sindicats han jugat un paper important, per bé, per mal, en la configuració d'allò que considerem que és el nostre país. I, per exemple, i reconeixereu una mica d'això, Paco Candel dedica tot un capítol dels altres catalans als sindicats i parla, per exemple, quan parla dels anys 30, diu: a la Torrassa hi havia els sindicats senetistes i anarquistes, a Sants els centres d'esquerra catalana, però els anarquistes van anar ampliant el seu cercle i guanyant posicions, i quan esclatà la revolta a Barcelona, els barris extrems i suburbials van constituir una majoria aclaparadora. Per tant, els sindicats jugant un paper importantíssim en aquests primers compassos del que després va ser la Guerra Civil. I una cosa curiosa que diu, ja per acabar, no ens avorrirem, de fet tenim un historiador, per tant segurament ho explicarà molt millor que jo,
Però coses d'aquestes, petites qüestions d'aquest país que potser, diu Paco Candel, potser d'aquestes divisions polítiques, sindicals, de l'esquerra o de partit, van sortir aquestes divisions i aquestes discriminacions. Els de l'esquerra catalana de Sants, diu, deien murcians als anarquistes de la Torrassa, i aquests, a ells, catalán fotut, catalanufos. Diu, allò de perros catalanes va venir després, això ja no és dels sindicats. I qui sap si va ésser tot això el que més tard va donar lloc al cartell pintoresc, que no deixa de tenir gràcia, de Catalunya termina aquí, aquí empieza Múrcia. Aquest país nostre, aquestes identitats, aquests conflictes per resoldre encara. I en parlarem avui, em fa molta il·lusió tenir gent tan potent, insisteixo, del món sindical, que se l'ha jugat diverses vegades, que se la va jugar el 2017 i que se la continuen jugant per nosaltres. Tenim aquí a la meva dreta l'Alfons Bec, que és de Comissions Obreres. Si em vols explicar un momentet, que ets el grup d'independentistes de Comissions Obreres. Amb dues frases m'ho pots resumir, perquè probablement molta gent que ens està veient no sap exactament què vol dir. Bé, nosaltres ens diem sindicalistes de Comissions Obreres per la Independència i la República Catalana. És un grup que va sorgir ja fa uns quants anys i que reflecteix, no és un grup, no és una corrent organitzada que formi part de les estructures, però sí és, diguem-li, com una corrent d'opinió, encara que això és un terme una mica laxa, no? Per donar una pinzellada, fa més de 4 anys es va fer un referèndum intern dins de Comissions. Comissions té una afiliació de 150.000 persones. Amb aquest referèndum van participar unes 7.000 persones aproximadament i dins d'aquest referèndum va sortir que un 42% estava a favor de la independència i d'una república catalana. Bé, jo no parlo en nom d'aquest 42%, però sóc un afiliat més i que ha vingut avui aquí a tenir un diàleg i un debat precisament per veure com fem dels sindicats una eina que compti en el país actual i en el futur. Ens interessa molt l'opinió del Xavier, que està a la dreta de l'Alfons, sense que això vulgui dir res. Simplement, perquè el tinguem ben localitzat, el Xavier Díez, que és portaveu adjunt del sindicat USTEC, és professor, és historiador, i del sindicat USTEC, que és el sindicat sobretot de professors, no? Si ens vol explicar una miqueta més. Sí, evidentment nosaltres representem un sector que és molt potent, representem al voltant de més de 100.000 docents que hi ha en el país, i a diferència, per exemple, d'un sindicat ampli, com podria ser Comissions o com podria ser més llarg abast, bé, el tipus de persones que hi treballen, encara que sigui heterogeni políticament, socialment i educativament, és bastant més homogeni, i entenem que fins i tot, diria, alguna vegada ens vam dedicar a mirar exactament quin percentatge d'independentistes n'hi havia en el sector del professorat, i més o menys ho estimem al voltant d'entre un 60 i un 70%, i entenem que, per tant, nosaltres com a sindicat no tenim per què tenir una actuació política respecte de tot això, però sí que estava claríssim que en l'1 d'octubre el que nosaltres faríem, estàvem al servei de la societat i per tant vam participar d'escoles obertes, perquè nosaltres allà on no hem tingut cap mena de discrepància interna és que el poble de Catalunya ha de decidir sobre el seu futur. Això està claríssim, ja ho teníem als nostres estatuts dels anys finals dels 70 i ho mantenim aleshores, i en aquest sentit entenem que el nostre sindicat està al servei, no només al servei dels drets laborals de les persones que defensem, sinó al servei del país, perquè entenem que els docents tenen una responsabilitat especial. No vull menystenir qualsevol persona que estigui en un ofici, però entenem que bona part de la identitat d'aquest país es fonamenta en l'escola catalana. Moltes gràcies.
Seguirem escoltant el Xavier i escoltem també una altra persona lluitadora, la Isabel Furió, que és de servidors i servidores públics per la República Catalana, del sector públic, en aquest cas, tot i que a més també una lluitadora pel feminisme, per la representació de les dones en el món sindical, que també és una lluita dins el propi món sindical. Crec que ens voldràs parlar també molt d'això i del paper que heu de jugar també en els sindicats per la independència i per la República Catalana. Isabel. Bon dia a tothom. Primer vull agrair a l'organització que m'hagi convidat, especialment al meu company Ferran, en el qual hem participat en moltes coses. Potser sóc l'única persona, a banda de ser l'única dona, sóc l'única persona que en aquest moment no estic militant a cap sindicat. Així és veritat que tinc un paper en la meva històric d'haver estat a comissions. De fet, vaig participar quan es va crear el grup d'independentistes de comissions. Després he participat des del punt de vista també laboral en molts sectors com a treballadora en aquest moment del Servei d'Ocupació de Catalunya, i també he participat des de l'ANC com a militant en diferents àrees, des de dones, la sectorial de dones o la sectorial de treballadors i treballadores, que també van fer un paper molt important a l'hora d'intentar representar, diríem, els valors del món del treball. Efectivament, com ha dit l'Adrià, jo després, quan m'adreci aquesta visió de futur dels sindicats com a eines de país, sobretot el que m'interessa és parlar del paper que hem tingut les dones al llarg de la història, perquè hem estat realment un paper molt important i de vegades poc visible. De fet, tothom sap que les dones tenim una gran dificultat per la nostra visibilitat en qualsevol lluita que emprenem. I també voldria parlar de la importància que té en aquest moment tota la lluita que estan fent grups de dones, ja siguin feministes per la independència que venen i projecten de Cala Dona, de la sectorial de dones que han posat en marxa el programa de Cap Dona a l'Oblit, i la lluita que estan fent en aquest moment, jo diria, moltes sindicalistes per lluitar contra aquesta estructura patriarcal que tenim als sindicats. Per què? Perquè si alguna cosa tenim clara és que la República de Catalunya ha de ser feminista, i si no és feminista no serà. Per tant, en qualsevol àmbit de lluita, el paper de les dones, i en aquest cas en els sindicats, serà determinant. Gràcies. Gràcies, Isabel. No li passis el micro, no es poden compartir micros, sisplau, que ens posem en problemes. I allò, com diuen, al final, però sense que estar al final vulgui dir tampoc res, al contrari, quasi que podríem parlar del sindicat emergent. Ara tothom sembla que l'intersindical estigui guanyant o quedant molt bé en eleccions sindicals. Cada setmana gairebé tenim bones notícies per part de la intersindical i representant, no exactament representant, però com a part de l'intersindical CSC, tenim el Marc Santa Susana, que també és historiador, per cert. Tenim una taula plena d'historiadors i que també ens parlarà del rol de l'intersindical, del rol dels sindicats en aquesta república que encara hem d'acabar de fer, d'acabar de construir. Sí, exacte. Gràcies, Adrià. Primer de tot volia començar a agrair l'organització que hagi convocat un acte com aquest. Catalunya, els països catalans tenim uns índexs d'afiliació bastant baixos dins de la mitjana europea. A part d'aquesta afiliació és molt majoritàriament a el que podríem anomenar sindicats del règim, perquè aquests actes com el d'avui són bàsics si volem avançar en la lluita independentista. Com us deia, vinc representant la Intersindical, un sindicat en creixement. Es va crear fa ja 3 dècades, a l'any 90, però fins i tot quan hi vaig entrar a militar jo em vaig afiliar el 2007, ja fa 13 anys. Afiliar-se a la Intersindical venia a ser com un acte de fe, com un acte de militància política independentista, i en canvi avui és un sindicat en creixement que ja s'ha convertit en el sindicat referent dels treballadors independentistes, i una de les maneres de percebre el seu èxit és l'afiliació cada cop més gran de treballadors que no són independentistes, perquè veuen que la Intersindical ha passat a ser una
una eina que pot ser útil realment per defensar aquests treballadors, les plantilles de les empreses. Ja ha deixat de ser un acte de fe dels independentistes, sinó que vindria a ser una realitat de lluita útil pels treballadors. Moltes gràcies, Marc. T'escoltarem atentament, també. Ara començarem, obrirem ja el debat. El que sí que us volia recordar, sobretot, a part d'agrair moltíssim a la gent que feu l'esforç de venir fins aquí, esteu separadíssims, perquè no ho veieu, però els que esteu mirant-ho des de casa potser, però hi ha una separació religiosament respectada de 1,5 metres, de 2 seients entre persona i persona. Però sobretot a les persones que ens esteu veient des de casa, a través del YouTube, sapigueu que també podeu fer preguntes a través del xat del YouTube i que em passaran les preguntes, ara que he aconseguit que em connectessin al wifi, em passaran des d'allà al darrere de tot, em passaran les preguntes que ens feu pel xat del YouTube. Per tant, a part de la gent que esteu aquí, que evidentment podeu anar-vos preparant les preguntes que vulgueu per aquesta magnífica taula, els que esteu a casa també podeu fer preguntes i totes les que puguem les anirem responent. Dit això, a mi m'agradaria començar una mica parlant de quin és el paper que han tingut i que tenen els sindicats com a, que en dèiem, eines de país. Començant una mica, potser ens en recordem molts com després de l'1 d'octubre es va muntar una vaga general que una mica va passar per sobre dels sindicats clàssics perquè la UGT i comissions no van voler convocar-lo, no van voler ser-ne part convocant. Ara aquí t'estic fent gaire, posant-te en un compromís, però no és la meva intenció. Però jo crec que segurament el 2017 molta gent va començar a prendre consciència de la importància que és tenir uns sindicats compromesos amb el país. Jo no sé si en el cas de l'Alfons vas tenir aquesta sensació i quin comentari ens pots fer sobre això, sobre quin paper tenen els sindicats com a eines de país. Bé, els sindicats jo crec que juguen un paper clau, decisiu, per conformar un determinat tipus de país. Però clar, no només amb les vagues generals o amb certs aspectes democràtics, sinó també amb el dia a dia. Però és veritat, un sindicat no es pot abstraure de les condicions generals que hi ha en el país, de si hi ha una manca de democràcia, si hi ha una repressió o no, etc. En el cas de comissions, clar, ja venim de lluny, d'una altra època, i concretament jo sóc un d'aquests que ve d'una altra època, del temps de la dictadura, i des de llavors que jo tinc clar que els sindicats o contribueixen decisivament a conformar un determinat país o difícilment els països per si sols, és a dir, només institucionalment poden canviar les coses. I per tant, bé, jo crec que són una eina, van ser una eina, han sigut en tota la llarg de la història una eina i avui ho continuen sent. El que passa que, malauradament, com deia també el company Marc, el nivell d'afiliació en aquests moments en el sindicat, producte de la globalització i de molts altres temes d'atacs i de configuració d'un estat precisament i unes empreses que el que van és evitar l'organització treballadora, estem afeblits en general. Vull dir que faria falta en primer lloc reforçar tot el sindicalisme, tots els sindicats de classe, perquè també n'hi ha alguns que són grocs. I concretament, respecte a l'octubre de 2017, efectivament, a la convocatòria que va haver de vaga general vam participar molts i efectivament gràcies a que hi havia una convocatòria ens van poder afegir molta gent que estàvem amb altres sindicats. Però jo diria que també
diguem, encara que fos d'una manera una mica sui generis, per dir-ho d'alguna manera, el sindicat es va tenir que afegir a través d'aquests acords en l'empresa, amb empreses i l'administració per poder participar, etc. Però clar, jo crec que això també s'ha d'entendre perquè hi havia una pressió interna. És a dir, no era només l'opinió pública, sinó que internament vam estar a les portes del sindicat, a la Via Laietana, vam sortir al carrer, vam treure les nostres pancartes a favor de la independència, etc. I encara que potser amb alguns no els hi va agradar això, però jo crec que van aconseguir que d'alguna manera el nostre sindicat, Comissions Obreres, igual que UGT, van participar, es van sumar. No de la millor manera que a mi m'hagués agradat, però ho vam aconseguir que participin. I ara, bé, jo crec que el que hem de fer és veure quina estratègia comuna podem tenir. Perquè així com es parla molt de l'estratègia política general o de la manca d'estratègia dels partits independentistes, jo diria que ens fa falta tant o més una estratègia comuna del conjunt de sindicats per veure com avancem pas a pas i es visualitza entre la classe treballadora que una república catalana podria ser un avenç per la classe treballadora, una millora significativa. És a dir, que seria una república catalana avançada socialment, ecològica i feminista. Bé, l'Alfons ja us ha posat deures, ara us preguntaré també sobre la iniciativa, l'estratègia, perdó, comuna. Abans sí que volia preguntar-te, Xavier Díez, de la USTEC, també sobre aquest paper, en aquest cas sí que parlem d'un sindicat que pràcticament es va fundar com una eina de país. Per tant, com ho has viscut a través de la història i també aquesta iniciativa d'escoles obertes que abans parlaves? Bueno, jo tinc algunes informacions. A veure, heu comès l'error de convidar un historiador, o dos de fet, i per tant és normal que us parli, també ara us parlaré una mica com a historiador d'algú que ho va veure històricament, no només el 1 d'octubre, sinó aquesta famosa vaga del 3 d'octubre i amb alguns detalls que segurament desconeixeu. Bé, l'USTEC forma part d'una intersindical amb altres sectors, amb CATAC d'administració, amb un sindicat sanitari, amb un sindicat industrial que és la FTC, que es diu Intersindical Alternativa de Catalunya. I de fet, vam fer un Consell Nacional pocs dies abans del 1 d'octubre perquè ja havia passat tot allò del 20 de setembre i les coses pintaven una mica malament i vam tenir un d'aquells actes interns, un d'aquests consells plens de nervis, plens de por, etc., en el qual nosaltres teníem plantejat de fer no vaga el dia 3, vam convocar vaga el dia 2, el dia 3, el dia 4 i el dia 5 i com a estratègia anem desconvocant les vagues en funció de les circumstàncies. I de fet, per exemple, el dia 2 teníem convocada vaga i no ens va donar temps a retirar-la, que és una estratègia de vegades sindical, i de fet el dia 2 a mi em van treure el sou i el dia 3 també. O no, el dia 3 no me'l van treure perquè al final es va fer aquesta aturada de país, però és una d'aquestes coses que els delegats sindicals de l'USTEC ens van treure, a tots el sou del dia 2. I recordo, allò, tothom, en els que formaven part dels òrgans, un Consell Nacional a unes 50 persones estava molt nerviós perquè evidentment els nostres advocats van fer d'advocats, ens van dir que si ens declaraven il·legal la vaga ens van anunciar tots els mals de l'infern. Servidor de vostès no té cap vocació d'heroi, van posar-nos tots molt nerviosos, però tot i així, el país en aquell moment estava absolutament molt en tensió, tenint consciència de la transcendència històrica de les nostres decisions i al final vam decidir tirar pel dret, no pas perquè el nostre fos un sindicat independentista, perquè fins i tot dins de la pròpia IAC hi havia molta gent que no era independentista, però el que es tractava de defensar el dret a autodeterminació i el dret a que cap estat, cap post dictatorial, monàrquic, corrupte, etc., hagués d'imposar a la societat el que havia de fer o el que havia de dir.
dir. I al final, diguem, ens van quedar tranquils amb la nostra consciència, però això no ens va estalviar totes les tensions d'aquell moment. I això és una d'aquestes coses que probablement no ha transcendit, i diguem allò, perquè no se n'ha parlat i els historiadors encara no n'han parlat del tema, però jo, com que sóc historiador, ho tractaré. I respecte al tema del paper dels sindicats, bé, hi ha un llibre que jo sempre cito molt, que és el Why Nations Fail, és a dir, per què fracassen els països, que, diguem, de dos economistes, de James Robinson i d'Anna Acemoglu, que explica, diguem, tracta d'explicar els fracàs dels països, és a dir, per què fracassa un país, per què Espanya és un fracàs, o per què doncs, diguem, Turquia és un fracàs com a país, i diguem, ho enllacen amb el que seria la qualitat de les seves institucions. I si hi ha una institució que és estratègica en qualsevol país, són els sindicats. Un sindicat, diguem, és una institució d'una importància cabdal, com pot ser, per exemple, els bancs, com podrien ser el sistema polític, els partits polítics, com poden ser els col·legis professionals. És una estratègia cabdal i en el fons és veritat que tenim molt a guanyar perquè venim d'una estructura sindical forjada durant la transició, i la transició es va forjar respecte a la cooptació, és a dir, el control molt estricte, per exemple, de bona part dels sindicats per part dels partits polítics, i de fet aquest control estricte, a més sovint a través de mecanismes de finançament, a través de l'escassa independència que puguin tenir, a través de que el sindicalisme malauradament és una cosa molt poc atractiva, i és veritat que hi ha un percentatge molt important de delegats sindicals d'una mediocritat intel·lectual molt gran. Per què? Perquè no és gens atractiu, és a dir, qui vol ser sindicalista? Això avui dia, malauradament, hi ha aquest estigma que és com si anessis a una discoteca i diguessis, bueno, si jo què et dediques? Soc sindicalista, i és com si diguessis, jo què sé, tinc la sida o una cosa així, és a dir, és molt poc glamurós i molt poc atractiu, i per tant, doncs ho hem de capgirar-ho tot. I evidentment, a mi penso que una de les oportunitats de la independència és capgirar tot el sistema sindical, bàsicament, per això hi ha molt poca afiliació, per fer de qualsevol organització estrictament independent del que seria el món polític, de les forces polítiques, del món econòmic, i evidentment amb una capacitat d'iniciativa que faci, diguem allò, que sigui molt rigorosa, buscar recaptar els millors, fer que els millors treballadors, els millors professionals siguin els que estiguin al capdavant del sindicat, les persones amb una bona formació política i diguem, un funcionament democràtic. Perdoneu el rotllo, però diguem, ja comença a escalfar-se el debat. Ja ens has parlat fins i tot d'anar a la discoteca, que sapiguem que això és d'avui, això està gravat avui, estem al novembre de 2020 i no hi ha discoteques. No penseu després en provar el que deia el Xavier d'anar a dir que sou sindicalistes amb la discoteca. Potser d'aquí uns mesos es podrà, de moment encara no. Relacionat amb el tema de les discoteques, abans potser heu vist que feia com un dubte perquè una persona estava començant com a aplaudir. Això és una cosa que gairebé està costant moltíssim, perquè clar, hi ha tan poca gent, estan tan separats que és tot molt fred. Si heu d'aplaudir, aplaudiu i endavant. Fins i tot jo diria, fem un aplaudiment per tothom, per tota aquesta gent aquí, que se senti des de casa. Gràcies, molt millor. Ara com ha pujat l'energia també. De fet, jo havia portat el llibre del Paco Candel, podria haver portat també el llibre del Why Nations Fail, m'agrada que l'hagis citat, el que passa és que és com 3 vegades més ample i era una mica més complicat de portar-lo fins aquí aquest matí, no? Però, Isabel, parlem ara d'això, eines de país, també el paper de les dones en impulsar els sindicats. Gairebé, ara parlàvem de que cal una renovació, de que cal tornar gairebé a repensar els sindicats, al fons deia cal fins i tot recuperar l'afiliació, recuperar aquesta força, moltes coses gairebé que han conspirat en contra dels sindicats. Les dones, quina força aporteu? A mi m'agradaria recuperar algunes coses del passat perquè penso que ens donen més visibilitat. Jo mirant alguns articles i mirant una mica d'història, ja que tenim aquí 2 historiadors, voldria remarcar que, per exemple, a finals del segle XIX, les dones, en aquest cas, representaven el 45% de la mà d'obra dels tallers i les fàbriques que hi havia en el nostre país.
el 45%. I el 10% era de nens i nenes menors de 12 anys. Què va passar? En aquell moment van sorgir dones molt importants dintre dels sindicats. Bàsicament és veritat que hi havia una tendència anarquista que tenia molta força. I llavors dones com la Teresa Claramunt o la Teresa Mañé o altres dones van fer possible que aquestes dones participessin en totes les protestes i en tots els guanys socials que en aquell moment era la lluita de la classe treballadora al nostre país. Després, a començaments del segle XX, on estava la força de les dones? En el sector tèxtil. I efectivament, en el moment de la República, les dones van jugar un paper determinant. Van crear àrees com... Hi havia un grup que a mi m'ha cridat molt l'atenció i que és superxulo i que voldria reivindicar, que es deia Mujeres Libres, on aquestes sindicalistes dones ja reivindicaven la importància de les dones a la lluita. I llavors jo, lligant-ho amb això, aquí estava la Conxita Liaño i altres sindicalistes de renom, vaig estar a reflexionar i pensar, i com va sorgir aquest moviment independentista que ha estat un motor en els últims anys tan important pel nostre país i que segurament encara ho és? Doncs a través del lideratge femení de dues dones que en aquell moment eren molt potents. La Muriel Casas, pobreta, que ara ja no s'acompanya, la Carme Forcadell, que ha estat reprimida i encarcellada, està a la presó. I aquestes dones van liderar, com a dones, un moviment on després la majoria de les dones que hi participem no són tan visibles com els homes. On les dones ens agrupem, fem lluita, fem feines, estem a les parades, treballem. I això passa igualment als sindicats. Als sindicats hi ha moltes dones, moltíssimes, però a l'estructura de poder, a l'estructura on es prenen les decisions, majoritàriament hi ha homes. Podríem dir, per exemple, fins i tot educació, i ara parlaré del sector públic. Passa el mateix. El sector social, el sector d'educació, majoritàriament són dones. El sector públic, els treballadors i les treballadores, la majoria som treballadores. D'aquí la importància, després parlaré d'aquest grup que per mi, que neix a partir del 155, i està en defensa de les institucions catalanes, que és transversals, on hi ha sindicalistes, dones i homes, i gent de diferents sectors, de diferents idees, de diferents, diríem, fins i tot institucions, ajuntaments, departaments de la Generalitat, etc. Doncs, per això jo abans plantejava que sense les dones no serà possible. I els sindicats, si no tenen realment un valor on volen que no sigui la paritat, que és la representació formal de les dones, sinó el lideratge real femení, el que sigui transversal, el que ocupi un espai molt important, no serà possible el canvi, perquè les dones són imprescindibles. Les dones formem i hem de formar part de les decisions estratègiques. Estic d'acord, els sindicats són estratègics, només faltaria, com ho són les empreses, com ho és el sector públic. Però nosaltres hem de procurar, i sobretot jo faig una crida aquí a totes les dones del nostre país a que es visibilitzi, a que reivindiquin la seva feina, a que participin activament, que sindiquin. Jo en aquest moment dic, no participo de cap sindicat, i m'agradaria, i estic esperant que hi hagi un sindicat de país que en aquest moment em transmeti, i jo estaré per això, aquesta necessitat de que el lideratge femení en els sindicats és possible. Jo també m'agradaria en aquest moment dir una cosa i reivindicar la Dolors Bassa. Penso que la Dolors Bassa, la qual la vaig tenir com a consellera de Treball, ja he dit abans que jo estic al Servei Públic d'Ocupació, el SOC, va ser una dona molt valenta, perquè ella era feminista, era sindicalista i era independentista. I per això se l'ha castigat també, per tot aquest paper de representació tan important que ha tingut dintre del moviment social en general, transversal. I també m'agradaria reivindicar la importància que va tenir la Carme Forcadell dintre del moviment de les dones dintre de l'ANC. Va impulsar que ens forméssim una sectorial, un grup de dones que lluitéssim per les dones, que lluitéssim per la representació de les dones, ja siguin en els sindicats o en altres moviments. Per tant, sindicats, eines de país,
Sí, sindicats feministes, sindicats on els valors de les dones, on la forma de fer també sigui un valor important, estratègic. La que m'ha aplaudit un cop ja la cosa que comença a agafar també més energia. Moltes gràcies, Isabel. Marc, secret, abans el Marc m'ha dit: escolta, Adrià, que a la primera pregunta a mi m'agradaria allargar-me una mica més, que després no s'allargarà tant, aviso també, però continues així, tens ganes de parlar, doncs explica'ns, Marc, a veure. Bé, doncs aquí ens tractava una miqueta de parlar de la importància dels sindicats de país. Molts de vosaltres, o probablement tots els assistents avui a aquest acte, us ho mireu des d'un punt de vista independentista. Ara bé, hem de mirar-ho des d'un punt de vista més ampli, també per poder-ho vendre més enllà dels independentistes. Aviam, no cal ser independentista per veure que si apostem majoritàriament per sindicats estatals, aquests, per la seva pròpia composició, aquests sindicats estatals tendiran, per la seva composició, als convenis estatals. I ja sabeu que el cost de vida de la vida aquí a Catalunya i a la resta dels països catalans és molt més alt que el de la mitjana de l'Estat. Per tant, sindicats estatals, convenis estatals, els treballadors hi perdem. Tampoc cal ser independentista per veure que si els sindicats pels quals apostem des de Catalunya són sindicats estatals, la possibilitat que tenen aquests sindicats d'influenciar l'economia, i aquesta influència de l'economia des dels sindicats es fa des de Madrid, l'últim que tindran en compte, per exemple, serà la preservació i el futur de la nostra costa, del nostre litoral. O sigui, aquestes decisions, aquesta influència dels sindicats es fa des de Madrid sobre l'economia, ja... En definitiva, ja heu vist com s'han preocupat els sindicats per millorar les infraestructures de transport, el transport de mercaderia, per fer competitiva la nostra indústria. La nostra indústria està al litoral català, els hi queda molt lluny de Madrid, i els hi ha preocupat molt poc que la indústria any rere any anés perdent competitivitat i que anés perdent llocs de treball. A Madrid, els sindicats tampoc, això no ha sigut una prioritat. I per veure això no fa falta ser, precisament, no fa falta ser independentista. Tampoc fa falta ser independentista per veure que els sindicats són una eina clau d'integració dels treballadors nouvinguts. Si els catalans no haguéssim apostat per sindicats estatals i haguéssim apostat per sindicats nacionals i de classe, els percentatges d'ús social de la llengua aquí a Barcelona i al reste de Catalunya, dels països catalans, no serien tan baixos i no ens tindrien tan preocupats com ens tenen ara. De fet, el centralisme dels grans sindicats és històric. A l'origen del sindicalisme nacional i de classe, el primer sindicat nacional i de classes sorgeix l'any 1934 per aquest centralisme de les grans centrals sindicals. El primer sindicat nacional i de classe va ser la UGSOC, la Unió General de Sindicats Obrers de Catalunya. Molt probablement no la coneixereu perquè la Guerra Civil va ficar fi a la seva trajectòria, però va ser un projecte exitós que va agrupar més d'una quarantena de sindicats sectorials amb més de 20.000 afiliats. Aquesta UGSOC és una escissió de la UGT, del sindicat que encara existeix avui en dia, i es van escindir, van crear aquest primer sindicat nacional i de classe perquè veien que les direccions dels sindicats majoritaris estatals eren lesives pels interessos dels treballadors catalans. I, de fet, aquest centralisme de les grans centrals sindicals, dels sindicats majoritaris, és la principal causa, no l'única, però és la principal causa del creixement actual del sindicalisme independentista català. La intersindical, fins a l'any 2015, s'havia mantingut amb una xifra d'entre els 200 als 300 delegats. El 2015, amb el creixement, l'eixamplament de l'independentisme, comença a créixer lleugerament, però és bàsicament a partir de veure el paper que van tenir els grans sindicats majoritaris amb el referèndum, amb la vaga del 3 d'octubre, amb l'ocupació policial, i no qüestió d'unes setmanes, sinó amb la situació d'excepcionalitat política amb el que ha quedat immers
immersa Catalunya des de llavors, el paper d'aquests sindicats és el que ha acabat de fer veure a la gent que calen sindicats independentistes, que no podem continuar anant amb els sindicats estatals. Aquesta ha sigut principalment el principal ingredient de la recepta que ha fet que la intersindical pugui passar de ser, amb aquests 3 anys, de ser el 9è sindicat de Catalunya a ser el 5è i estar a punt, en perspectives de l'any que ve o d'aquí 2, passar a ser el 4è. S'han passat de 200-300 delegats, avui en dia en tenim 1.000 i bàsicament ha sigut perquè cada cop més àmplies capes dels treballadors catalans s'han adonat que amb sindicats estatals no podem anar més lluny. I a part també, si el problema dels sindicats majoritaris fos només això, que són centralistes, només estarem veient una part del problema. Abans comentava el preocupant que és els baixos índexs d'afiliació que tenim a Catalunya i a la resta dels països catalans. I no només la baixa xifra d'afiliació, sinó la baixa capacitat de mobilització dels sindicats. Si obviem aquestes últimes vagues generals que hem impulsat la intersindical, també amb la col·laboració d'altres sindicats com la intersindical alternativa, la Unió de Pagesos, un dels sindicats dels taxistes, veiem que és la clau. Vull dir, si no tenim aquests sindicats estatals, la capacitat de mobilització és molt baixa. Des de les primeres vagues generals que van haver la transició fins a aquestes últimes, les vagues generals convocades, impulsades per Comissions Obreres i UGT, havien anat clarament a la baixa de la mobilització. Per què? Perquè la simpatia pel sindicalisme ha baixat molt en aquest país. Hi ha hagut un model de sindicats majoritaris que bàsicament s'han convertit en gestors de prebendes, en gestors de la misèria, no en una veritable eina de combat dels treballadors. Per tant, hem tingut un sindicalisme majoritari amb un model caduc i no només fa falta un sindicat nacional arrelat al país que no tingui cap obediència més enllà dels treballadors catalans, sinó cal una nova manera de fer sindicalisme des de la base i no des de les mariscades i totes aquestes potingades que ens tenen acostumats tots aquests lladres. Gràcies, Marc. Sortint de les mariscades, passem a la segona ronda, que de fet té molt a veure amb aquests deures que us posava l'Alfons al principi. I per això, en comptes de començar per l'Alfons, el que farem ara serà començar pel Xavier, perquè jo us volia preguntar una mica això sobre el paper dels sindicats a l'hora d'acabar aquesta feina del 2017 i, per tant, enllaçant una mica amb això de tenim una estratègia comuna, no la tenim, què poden fer, què no poden fer també i què no se'ls hi pot demanar als sindicats, perquè després de vegades sembla que vulguem que tothom ho vulgui fer tot, no? I segurament s'ha d'emmarcar cada entitat i cada sector en allò que pot fer. Per tant, Xavier, obres foc, què poden fer, què han de fer, com poden funcionar els sindicats per acabar aquesta feina del 2017? Molts deures. Primer de tot, protegir-se de la política. És a dir, un dels riscos que tenim ara mateix, ara mateix no, de tota la vida, és que els diversos partits polítics intentin infiltrar-se dins el que serien els sindicats. Els sindicats, encara que tinguin un cert descrèdit, com continuo defensant, són una institució estratègica de la societat, perquè no només són capaços de generar molta influència, molta capacitat d'organització, molt de discurs, molta capacitat de mobilització també, doncs és obvi que tots els partits polítics, siguin del color que siguin, sempre tracten de buscar-se el seu propi sindicat per satelitzar-lo. I la millor manera de fer un servei al país és que tots els sindicats siguin independents i al servei de les persones que representen. Tant els que els voten en les eleccions sindicals com els que no els voten. Tant els que comparteixen els seus idearis com no els comparteixen, però que se'n beneficien de l'acció dels propis sindicats. I a partir d'aquesta independència és com es pot
pot actuar d'acord al servei de la pròpia societat. I ara mateix el tema de la independència és obvi que és una qüestió que no té res a veure, o almenys a mi no m'agrada utilitzar-la d'acord amb les qüestions sentimentals. És una qüestió eminentment pràctica. És a dir, la independència et permet fer un reset nacional i, per tant, construir una república tractant de deixar de pagar les hipoteques del passat. Ja sabem tots que la transició va representar unes hipoteques en el sentit que va corrompre profundament totes les estructures del nostre país, els partits polítics, els sindicats també, la cultura, l'economia, els bancs, les relacions laborals, les patronals, tot això està corromput per al sistema de la transició. I la independència permet precisament començar de zero a través d'altres models. Segurament m'avançaré a una altra pregunta nova, com per exemple el model de sindicats. Jo quan sovint he sortit i he tingut relacions amb sindicalistes grecs, britànics, francesos, nòrdics, noruecs, finlandesos. Home, és obvi que a mi m'agrada més un model en el qual hi hagi una estricta independència política, una gran professionalitat en els termes i potser que hi s'obri un cert folklore. És a dir, jo entenc també que bona part de l'afiliació també ha disminuït perquè de vegades els sindicats no han sabut llegir la realitat i la realitat és que el món del treball s'ha transformat profundament i les expectatives i fins i tot el llenguatge i les formes també s'han modificat i de vegades utilitzem una retòrica vella per situacions noves i potser aquí també tenim molts deures a fer. Però jo crec que el principal paper dels sindicats és construir la nació i quan dic construir la nació és en el seu àmbit d'actuació, en el marc de les relacions laborals, en el marc de l'articulació econòmica, en el marc de l'articulació social d'aquest país. Jo entenc que tenir uns sindicats que funcionin bé, que siguin honestos, que treballin durament, que contribueixin al benestar de la societat, perquè, a veure, què és un sindicat? Us ho diré directament, no? És una institució que permet que la gent visqui millor, perquè entenc que si la gent té unes bones condicions laborals, que la gent, si la riquesa es reparteix millor a través de les rendes salarials, és obvi que el país sencer millora. Per això normalment són tan atacats, perquè si el país millora vol dir que les elits o els beneficiaris d'una situació injusta són perjudicats i per això ens envien la Brimo directament. Bé, no sé si he respost a la pregunta, però almenys havia... Déu-n'hi-do, segur que has obert. Alfons, t'ha respost o no? A veure, tu què penses? Bé, al començament no ho he dit, però realment volia agrair la invitació que ha fet l'Assemblea Nacional de Catalunya i en particular la territorial de Sants, les Corts, Poble Sec i Hostafrancs. Jo soc fill d'Hostafrancs i també pertany dins d'aquesta territorial. I estic agraït no només perquè dona possibilitat d'explicar a un públic més ampli, encara que jo crec que bona part dels que esteu assistint avui aquí sou gent treballadora, encara que molts estigueu jubilats, altres no, però crec que la majoria de gent és treballadora, que teniu interès també per aquest motiu, però també a mi el que m'interessava era l'oportunitat de tenir un diàleg entre sindicalistes. I encara que aquest diàleg comença avui, jo crec que hauríem de sortir, més enllà de les conclusions que arribem avui, hauríem de sortir amb la idea que això ho hem de seguir i ho hem d'ampliar, perquè aquí encara falten més sindicats. No està la UGT, no està la CGT, no està la USO, etc. És a dir, manca més diàleg. És que si havíem de posar separació de 2 metres entre tots no hi cabien, em sap greu, però... Bé, fem-ho, organitzem-ho d'una altra manera. Farem una taula encara més ampla, clar que sí. Però precisament per construir una estratègia comuna fa falta continuar aquest diàleg. Això ja ho havíem
intentat de fer, i ho van començar des de la sectorial de treballadors de l'ANC ja fa uns quants anys, i alguns dels que estem a aquesta taula hi eren presents, però ho hem de seguir. I crec que un dels temes perquè puguem establir un diàleg és desfer malentesos. Per exemple, el company Marc es referia als sindicats d'obediència estatal, etc. He de dir que la Comissió Obrera Nacional de Catalunya té els seus propis congressos i té, diguem, la seva pròpia obediència, els seus propis documents, etc. És evident que té un lligam molt estret amb la Confederació Estatal de Comissions Obreres, però hi ha punts en els que hi ha desacords, o senzillament les polítiques també varien en funció de que està implantada en un territori concret, i és normal. Per exemple, tu deies el tema de les infraestructures. Doncs bé, jo que vinc del sector ferroviari, que he treballat a Renfe, a DIF, ara estic jubilat, encara que els meus companys no són gaire independentistes en aquest sector, sempre han estat per la infraestructura bàsica del transport de mercaderies, que és el corredor mediterrani. Això és una posició ja, diguem, establerta històricament. Per tant, poso aquest exemple per veure que no es tracta de fer una divisió, hi ha un sindicalisme estatal i hi ha un sindicalisme nacional. No, hem de veure-ho tot de conjunt i hem de veure totes les possibilitats d'arribar a acords, perquè o arribem a acords o no acords, però o ens entenem i apretem junts per certs aspectes o no farem els canvis que necessita la classe treballadora per la nova situació. Bé, jo també volia parlar una mica en pla de futur, d'aquest pla estratègic, que clar, estem fent aquí aquesta xerrada amb mascareta. Nosaltres no, però tots els que tinc davant ho esteu d'aquesta manera. Per què? Doncs perquè estem enmig d'una pandèmia que ens condiciona molt tota la situació. Ens condiciona tant la lluita nacional per la independència, per la llibertat de Catalunya, per fer una república, com ens condiciona també la lluita social. Llavors, dins d'aquests acords hem de veure si comencem per fer una sèrie de lluites comunes que visualitzin la potència que podríem tenir els sindicats, millorant la situació de la gent en aquests moments i millorant la perspectiva, perquè ara mateix la perspectiva de la gent treballadora és molt negra, per dir-ho d'alguna manera, i hauríem de començar a veure quins punts podríem posar-nos d'acord, tant amb l'aspecte econòmic, material, com també amb l'aspecte de llibertats. Jo, clar, portava aquí una xuleta perquè em pensava que venia també en pla de fer ponència, però només citaré un parell de coses. La indústria del turisme i la indústria de l'automòbil estan condemnades a desaparèixer tal com són avui. Això significa milers de llocs de treball que avui en dia estan en l'aire i que tots aquests ERTOs, expedients de regulació temporal, es poden convertir en EROs dins de poc temps. Bé, això li hem de donar resposta i no hem d'esperar només les institucions quina resposta, perquè les institucions ens estan donant un ingrés mínim vital que la veritat, això està demostrant-se que és un fracàs, que no arriba a la gent. Ni tan sols s'estan plantejant com
reconvertir aquest tipus d'indústries que fins ara han estat possibles gràcies a un model econòmic basat en el capitalisme neoliberal i depredador, i hem de passar a una altra fase, a una altra era. Tenim un canvi climàtic que l'estem veient cada dia. Tenim pandèmies precisament per culpa d'aquest model. Els sindicats volem jugar un paper amb aquestes definicions, sí o no? I estic parlant ja de qüestió de mesos. O ens fiquem a debatre aquest tipus d'estratègia comuna, que no vol dir que posem d'immediat d'acord a tots els sindicats ni a la direcció del meu sindicat. Vol dir que comencem a obrir certs punts, certs paràmetres amb els quals, junt amb la pressió que puguem fer a dins de les nostres institucions i amb les mobilitzacions que puguem arribar a realitzar, jo crec que mica en mica tot això la classe treballadora pot arribar a veure quin tipus de república catalana és la que volem, que no siguin ni la de les multinacionals com Amazon, que és la que surt guanyant amb aquesta situació, o dels bancs, que també estan sortint guanyant, ni de la gent més rica. És dir, una república més aviat semblant a una república treballadora, una república avançada socialment. I acabo, un dels punts amb els que ens podríem posar d'acord seria la lluita per l'amnistia. Jo crec que això és una lluita que, si els sindicats ens hi posem, com si ens hi vam posar en un moment donat de la història, seria un impuls definitiu per acabar de vèncer certes vacil·lacions que hi ha amb el tema de l'indult, etc. I dins d'això jo crec que també tenim una assignatura pendent. Abans ho citava la companya Isabel, la Dolors. La Dolors és una sindicalista i està allí, efectivament, pel seu paper institucional, però també pel fet que és una dona, que ha lluitat, i jo crec que entre tots els sindicalistes hauríem de fer també una campanya particular per l'amnistia, també per la Dolors, perquè és un aspecte que ens pot unir a tots els sindicats i difícilment els grans sindicats es podrien posar de banda. Gràcies. Vols respondre? Perquè també tenim al·lusions aquí. Una frase. Nosaltres estem en contra de l'amnistia, estem a favor d'obrir les presons, que és el que li pertoca fer a aquest govern, concretament. Gràcies pel matís. Mentre l'Alfons estava parlant, en diversos moments la Isabel anava dient que sí, després ja no has dit tant que sí, però i alhora també tenim una menció directa al Marc, per tant no sé qui dels dos vol parlar primer. La Isabel vol parlar primer, doncs Isabel, explica'ns primer per què estaves dient que sí, després igual ja no estaves dient tant que sí, a veure. Començaré pel final i amb el cas de la nostra consellera Dolors Bassa. Penseu que va ser una dona i va ser ella qui a Catalunya va impulsar la renda garantida de ciutadania. Aquesta renda garantida de ciutadania, jo treballo al SOC, per tant estic treballant amb ella, ha fet possible que moltes famílies poguéssim tenir uns ingressos mínims per poder tirar endavant un mínim de qualitat de vida. Aquesta renda garantida de ciutadania ha fet possible que molta gent sense llar pugui tenir un lloc on poder estar. Què vull dir amb això? Tornem al paper de les dones. Hem de reivindicar això. Jo cada vegada que faig reunions, jo veig a la gent aturada, la veig cada dia, treballo allà, soc tècnica. Cada dia tinc que reivindicar que aquella renda garantida de ciutadania la va implantar una dona feminista, independentista, sindicalista que està a la presó. Ho haig de dir, haig de reivindicar-ho, perquè si no es perd.
Les dones ens perdem, ens invisibilitzen en general. Per tant, dit això, a mi la idea que proposava l'Alfons, cosa que evidentment fent història nosaltres ja havíem treballat des d'aquesta sectorial de l'ANC per agrupar cara a lo que vindria endavant seria pel procés independentista els sindicats. Però jo crec que en aquest moment, a mi el que m'agradaria posar sobre la taula i reivindicar és que, igual que fem en altres àmbits socials, les dones, perquè tenim de vegades agendes pròpies que si nosaltres no les posem en marxa, ningú les posa en marxa. Tot el tema de lluita contra les violències masclistes, tot el tema de la lluita per totes les necessitats socials que tenim les dones, les mares monoparentals, etc. Jo penso que hauríem de reivindicar també que aquestes dones sindicalistes que estan a tot arreu, que estan a tots els sindicats, posessin en marxa la solidaritat. Aquella idea de la Marcela Lagarde, tan bonica. Totes les dones hem de caminar i hem de ser, això, no? La sororitat, hem de ser germanes de camí. Penso que els homes, perquè majoritàriament són els homes els que manen, en els sindicats, tant els vells com els nous, no ens deixem enganyar, que està molt bé, ja en parlarem de les eines de país dels sindicats com han de ser des del punt de vista independentista, però no oblidem, i feminista. Penso que els homes no ho han fet, potser les dones ho farem. Per això m'agradaria des d'aquí impulsar, dir que el lideratge de les dones és imprescindible dintre del futur d'aquest país, dintre dels sindicats d'aquest país, i d'aquest país vull dir de la República Catalana. És cert que estem en un moment de molta repressió. Per això aquest grup que he anomenat abans, de sector de treballadors i treballadores per la independència de Catalunya dintre de les institucions catalanes, estem en un moment de molta repressió, i així ho veus. I és veritat que el percentatge de gent afiliada és petita, però no només és que és petita, és que hi ha molta gent que s'ha donat de baixa. O sigui, no només no ha augmentat amb els sindicats tradicionals, sinó que s'ha perdut afiliació. És cert que han nascut uns nous sindicats que estan il·lusionant perquè, com dic jo, representen la bandera de la independència o d'alguna manera transmeten aquesta idea. Però tornem al plantejament. Com ha de ser un sindicat de futur? Com ha de ser el sindicat perquè realment sigui una eina de país? Ha de ser un sindicat molt transversal. Ha de ser un sindicat on les idees polítiques, perquè els sindicats fan política. Els sindicats fan polítiques socials, arriben a acords. Són els que tanquen i els que creen els convenis col·lectius que ens afecten a totes. Són els que d'alguna manera poden contribuir a que existeixi o no una reforma laboral. Els sindicats fan política. Per tant, si nosaltres volem uns sindicats, com diu Alfons, que ens ajudin des de la lluita política per l'alliberament de la nostra gent que està a la presó, per l'alliberament del nostre país que en aquest moment està sent reprimit de moltes formes, necessitem a les dones. Hem de cridar a les dones. Hem de fer que les dones hi participin i liderin. Hem de fer possible que totes aquestes dones que estan encara allà fent la feina de fer feines, com dic jo, semblen senyores de feina i res més, hi participin. I això és una crida que faig a tots els sindicats, a tots. Si no, no podran ser aquests sindicats eines de país per transformar i acabar amb una república feminista i, evidentment, de classe, clar que sí, de classe, perquè les dones formem una classe. Vulguem o no, som dones, i pel fet de ser dones ens passen moltes coses que als homes no els hi passen, i la majoria dolentes. Per tant, tornem-hi, sí, però sempre fent que les dones hi siguin a primera línia, a primeríssima línia, i no en minoria, com s'acostuma a passar. Gràcies, Isabel. El Marc, ara sí que, no t'ho dic a tu ja, però intentem que les respostes comencin a ser una miqueta més curtes, ara que ja hem posat tota la nostra passió i tota la nostra força. Comencen a arribar-nos ja algunes preguntes de YouTube. Recordeu, si pot ser, en general, intenteu adreçar les preguntes a una persona concreta o a dues concretes, perquè una ronda, si hem d'anar fent rondes senceres per cada pregunta, tant de YouTube com de les vostres, aleshores sí que no sortim d'aquí fins les 7 de la tarda. I no és que a mi em molesti, jo encantat, però em sembla que ens farien fora, i els pobres voluntaris i voluntàries que estan aquí també estarien molt cansats. Marc, per acabar aquesta ronda,
Sí, per no fer-ho gaire llarg... No tens so ara? Ara? Sí. Per no fer-ho gaire llarg, em remetré només al franquisme. Comissions Obreres és un fenomen d'èxit. El sindicat representatiu del proletariat de la classe obrera catalana en aquell moment, i de fet l'independentisme aposta per comissions obreres inicialment. L'independentisme contemporani neix l'any 69, ara fa 51 anys, amb el PSAN, el Partit Socialista d'Alliberament Nacional, està treballant a fons, en sèrio, a les comissions obreres, sobretot al Baix Llobregat, però l'any 77, quan gent com el Paco Frutos els hi prohibeix als representants sindicals de comissions obreres parlar en català, s'acaben de veure que, hosti, si som independentistes cal un sindicat independentista. Per tant, per molt bona voluntat que hi hagi a les bases de sindicats estatals en sectors concrets, si les direccions són les que l'any 77 prohibien als seus delegats, als seus representants parlar en català, o són les que no han sigut prou contundents criticant l'ocupació policial, l'excepcionalitat política de Catalunya, la direcció amb les cúpules, la negociació entre cúpules de sindicats serà certament difícil i probablement ens podrem trobar treballant, lluitant als carrers, però difícilment hi hagi una plena entesa a aquest alt nivell. Pel paper dels sindicats en l'assoliment de la independència, amb les vagues generals que s'han convocat els últims anys, es veu clau que el sindicat, la vaga general, és imprescindible per fer avançar un moviment independentista, però la cosa va més enllà de les vagues generals. Quin ha de ser el paper del sindicat independentista dins del moviment independentista? Moure el centre polític d'aquest independentisme cap a l'esquerra. I segon, igual o més important, eixamplar la base de l'independentisme apropant sectors que anteriorment eren refractaris, fent-ho a través de l'acció sindical. Si el sindicat independentista en millora el sou, hòstia, els independentistes potser no són tan dolents. I perdoneu-me, excuseu-me, que sóc historiador i en algun lloc se m'ha de notar el gremi. Aviam, l'última vegada que la cosa va en sèrio, com va ser la proclamació de l'Estat català del 6 d'octubre del 34? Quina va ser la principal base social que es va mobilitzar als fets d'octubre del 34? Els saltataulells que estaven organitzats al CATS i el primer sindicat nacional. Quina va ser l'altra base social? La Unió de Rabassaires, que estaven també en clau de sindicat nacional. Què va faltar perquè el 6 d'octubre, sobretot, que és el principal que va fallar perquè poguéssim defensar aquest estat català? Que els sindicats generals, fora d'aquests dos gremis dels saltataulells, dels dependents i dels rabassaires, dels pagesos, que els grans sindicats de totes les professions, els de classe, apostessin pel 6 d'octubre. I llavors una miqueta la pregunta, i permeteu, excuseu-me que em faci la propaganda del meu sindicat, el proper 6 d'octubre, la propera vegada que les coses vagin en sèrio, què volem? Que el sindicat independentista tingui 1.000 delegats, que sigui el quart sindicat català, o que en tingui 25.000 i que sigui el primer? Perquè el proper 6 d'octubre pot ser molt diferent de si estem en 1.000, si estem en 25.000, si som els quarts, de si som els primers. I ja per acabar, m'ha encantat l'acte, el lloc que s'ha triat per fer l'acte, perquè és un lloc on es pot demostrar que aquest canvi cap al sindicalisme nacional i de classe és possible. Aquí al Joan Pelegrí hi ha un comitè d'empresa de 9 delegats. Fa uns anys 9 delegats, tots eren en contra dels seus sindicats, en contra de la independència. Avui 4 d'aquests 9 delegats ja són independentistes de l'intersindical. Per tant, que es demostra que la cosa costa, que és difícil, que no ens regalaran res, però que la feina es pot fer, i si es fa bé, el canvi cap al sindicalisme nacional i de classe és possible. Gràcies, Marc. Nota positiva, i a més em va molt bé que hagis acabat parlant d'aquest canvi general, canvi de model, perquè l'última ronda que us volia passar, i després aneu-vos preparant, tenim algunes preguntes ja que ens han arribat pel xat de YouTube també, ve precisament d'aquest canvi de model. El Xavi també n'ha parlat abans, en fi, tots ho heu anat mencionant una mica, que els sindicats estan en una cruïlla al qual realment s'han d'adaptar
amb una nova situació que ve tant des de qüestions molt grans, abans l'Alfons deia, tota la qüestió internacional, globalització, no globalització, la pandèmia, tota la situació d'emergència social, econòmica i nacional que se'ns ve a sobre i que serà duríssima. I per tant els sindicats s'hauran d'adaptar, ja s'havien d'adaptar, tothom estava més o menys d'acord que ja s'havien d'adaptar, segurament ja van tard i s'han d'adaptar a un nou escenari. Llavors, quin és aquest nou escenari, sobretot quin és aquest nou model? I això em quadra també amb una pregunta que ja ens venia del xat del YouTube, que és molt similar, de la Pilar, que ens deia quin model sindical proposeu per adaptar-nos al nou context social i laboral. Aquest és el gran repte, si no cada cop serem més lluny dels treballadors, que es diu els sindicats estan lluny dels treballadors, els sindicats estan lluny de la seva base. Xavi, veig que tens moltes ganes de començar a respondre. Doncs endavant, Xavi, després continuarem per la Isabel. Mira, saps qui ha faltat aquí en aquest debat? Un representant de la patronal, per poder, precisament, aquesta versió del tu a tu. Mireu, jo formo part d'una mesa de negociació... Ens ho apuntem, aquí territorials, a la propera, comencem a portar també patronals. Tots aquí a... No, perdoneu, és que un dels problemes greus, i diguem que no ens en sortirem com a sindicats sols, perquè aquest país som tots, també diguem la patronal. Mireu, a la mesa sectorial tenim, diguem, allò, ensenyament, tenim al davant els nostres jefes, per dir-ho d'alguna manera, que són, a veure, clar, jo parlo d'un sindicalisme en el qual, diguem, com a mínim per poder treballar necessites una carrera, perquè som tots docents i normalment fins i tot, com en Marc, crec que en té dos. I els nostres superiors, per alguna manera, molts d'ells que també provenen de l'ensenyament, també tenen una sola carrera i diguem, estan al mateix rang que nosaltres. I per dir-ho d'alguna manera, és com si fos una escola, és com, jo què sé, formar part del mateix claustre i ells que fossin els directors, però que tenen els mateixos requisits, talents o defectes. Doncs, a veure, la mentalitat de la patronal, per alguna manera, és que històricament és un problema a resoldre, però gravíssim, no? Ells ens miren com si fossin els seus alumnes, en comptes de mirar-nos com si fossin els seus companys de claustre. I a partir d'aquest paternalisme, menyspreu, no reconeixement, ens consideren, jo què sé, bona part de la patronal es pensa que els sindicalistes existeixen per emprenyar-los o per fer-los perdre el temps o per fer-los perdre diners, i al contrari, és a dir, un país fonamentat en la concertació de debò, no deixa de ser un país que treballa per un món millor. I de la mateixa manera que si la patronal actua amb supèrbia, de vegades també és veritat, els sindicats també actuen com una caricatura. I diguem, qualsevol futur necessàriament ha de passar perquè la patronal també entengui que si vol, diguem, un país millor, també s'ha d'entendre amb els sindicats, els ha de respectar i ha de fer una negociació de debò. I jo entenc, de vegades més enllà de la política, cal uns valors. I jo entenc que el principal valor que ha de guiar el país és el valor de la igualtat. I la igualtat es fa millorant condicions laborals, millorant la distribució de la renda a través dels salaris. És així de simple. I no cal ser de dretes o d'esquerres, maoista o neoliberal. És una qüestió, jo crec que central. I respecte de com ha de ser com han de ser els sindicats, home, jo sento molta enveja per als sindicats nòrdics, aquest model de concertació. Però jo em quedo amb el model Salvador Seguí, que com que hi he fet una biografia política l'he llegit una mica. I què deia en Salvador Seguí? Deia que per poder reemplaçar el capitalisme el que cal és que el sindicat sigui la matriu de la nova societat. I què vol dir ser la matriu? Primer de tot, diguem, ser bo en la teva feina, ser molt professional, no només ser bo tècnicament, sinó també tenir la capacitat de gestió i, per tant, la formació política i la capacitat de gestió per tal que arribi un moment en el qual no hi hagi cap diferència en el que seria, diguem, la consciència i la capacitat del teu govern i la teva, fins que finalment el sindicat sigui capaç de reemplaçar el propi govern, que és el que proposa Salvador Seguí en els seus escrits. Jo entenc que precisament el model sindical ha de ser això, uns sindicats cada vegada més bons, més rigorosos, més eficients, més
atents diguem, als treballadors, perquè de vegades sembla que fem discursos per nosaltres mateixos o per als nostres fidels o a veure qui la té més llarga o aquestes coses, cosa que és bastant penosa i en aquest sentit, diguem, és veritat, hi ha una distància entre els treballadors i els sindicats i aquesta distància és responsabilitat nostra escurçar-la, però també per molts treballadors també és responsabilitat seva treure's a uns prejudicis a sobre. Bueno, crec que ja està, no? Sí, perfecte. A més, Xavier, ja que ho has tret, deixa'm una petita nota personal. Jo no sé qui la té més llarga, el que sí que sé és que jo he estat uns quants anys ja com a autònom i la sensació sempre ha estat que clàssicament pels sindicats, els autònoms érem una mena d'empresaris raros però estranyots, i per la patronal tampoc no érem ben empresaris, llavors tampoc no mereixíem. El resultat és que ningú ens ha defensat massa i som una colla de pringats, però bé, dit això, per tant jo espero que el nou model també ens deixi ben clar qui defensa els interessos també dels autònoms. Dit aquesta nota personal, Isabel, passo tu, no és que t'estigui posant deures, endavant amb quin és el teu model ideal de sindicats per la nova república i també pel mentrestant, ara que està de moda parlar d'això del mentrestant. Jo potser els faria una pregunta als meus companys, dic companys en masculí perquè són tres senyors, quin model tenen ells des del punt de vista feminista? Quins valors feministes creuen que tenen en el seu sindicat? Quina representació de dones tenen en les decisions estratègiques, quin paper fan aquestes dones i, sobretot, quina incidència i representació tenen des del punt de vista social de les dones i dels temes, com he dit abans, que de vegades són d'agenda pròpia de les dones. Per exemple, socialment, quin grup col·lectiu majoritàriament de dones està molt perjudicat i els sindicats han fet poques coses per elles? El servei domèstic? És que el servei domèstic no té drets laborals equiparables a altres sectors d'activitats. Per què? Doncs perquè majoritàriament segurament són dones. Estic fent una hipòtesi, ara no venim aquí a debatre sobre això, però jo no me puc, per tant, pensar que hi haurà un sindicat del meu país, de la República Catalana, que continua amb aquest tipus de posicionaments. No puc imaginar-me un sindicat que no sigui transversal amb la lluita. Abans hem parlat de la igualtat, un tema i paraula a debatre. Per exemple, fa molt de temps que van començar amb els plans d'igualtat, també dintre dels sindicats. I m'agradaria saber què s'ha fet d'això, per exemple. Jo llavors estava a comissions i vaig signar o vaig estar amb la negociació dintre del Departament de Treball del Pla d'Igualtat. Allò es va quedar en un calaix al final. Què vull dir? Vull dir, torno a reivindicar aquests senyors, que jo com que ara no estic a cap sindicat puc permetre que el luxe, però aquests senyors que sí que estan en un sindicat i se suposa que són sindicats de classe, a mi el que m'agradaria saber és què pensen fer per incloure a les dones i sobretot a les dones amb les decisions estratègiques, i per tant a la participació real de les dones en el poder i en les decisions dintre del seu sindicat de futur, parlant del futur. Com pensen o quin paper hauria de fer les dones dintre del seu sindicat per convertir-se el seu sindicat en una eina real de país? Perquè aquest país i aquest moviment que tenim en marxa per la independència és gràcies també a una feina importantíssima que fem les dones cada dia. Totes nosaltres. I molts homes, evidentment. Però les dones, principalment moltes dones. Dones, torno a dir, que moltes vegades estem invisibilitzades i que moltes vegades quan es conviden a debats sobre els sindicats, quan es conviden sobre els debats, sobre el poder econòmic, sobre les decisions de país, si us fixeu, veureu que majoritàriament acostumen a ser homes. Continuem. Per què? Doncs el que dèiem abans, per aquesta estructura que encara tenen tots els sindicals, patriarcal, piramidal, i on moltes vegades nosaltres hem de treballar per trencar aquell famós sostre de vidre i també el terra aquest, que diuen que t'enganxa. Nosaltres hem de lluitar i, per tant, jo crec, i torno a dir, i aquesta seria la pregunta, què pensen fer els sindicats que ara ja funcionen, que estan, que existeixen,
per donar la volta a aquest tema, per fer que les dones, i contem de debò, no hi contem només amb números, hi contem de debò. Què pensem fer? Doncs, Marc, t'ha tocat començar per aquí i intentem també respondre molt ràpid. Si m'haguessis fet aquesta pregunta fa uns anys t'hauria dit que ens queda molta feina per fer. Ara, per sort, sembla que potser els sindicats, o almenys els sindicats no majoritaris, estan anant fins i tot una miqueta més ràpid de la societat. Jo, per exemple, formo part d'Educació com el Xavier. Fa poc vam escollir el nou secretariat, del qual jo en soc membre. Vam ficar unes quotes de gènere i, home, quasi han acabat servint quasi per protegir el contrari, perquè vam tenir més candidates dones i ara tenim més membres dones. Les últimes 2 delegades que acaben de sortir a l'Educació són dones, però portem tot l'u atreçat i Educació no és representatiu. Per tant, el canvi ja hi és i va en sèrio. En una sectorial concreta pots veure com els delegats que porten més temps són majoritàriament homes, però els de nova fornada majoritàriament són dones. M'ha encantat la referència al Salvador Seguí. Jo també, agafant una miqueta de referència a aquest sindicalisme anarquista honest que es plantejava les coses amb la seva globalitat, ficaria un altre exemple. A part d'un sindicalisme que pretén defensar la classe treballadora però també atreure les classes mitjanes, com defensava el Salvador Seguí, el sindicalista, recordo un llibre que algú deia, jo em vaig començar a creure el sindicalisme anarquista quan em vaig trobar un dels seus dirigents que em va venir a servir una cervesa, perquè quan havia deixat el seu càrrec havia tornat a la seva feina de cambrer. Aquest és el sindicalisme que necessitem. Quan la gent veu que els seus delegats sindicals a l'empresa són els mateixos de fa 30 o 40 anys, quina credibilitat pot tenir el sindicat? Quan la gent veu que els delegats sindicals després passen a comitès allò de les empreses, els consells d'administració dels bancs o de les grans empreses, amb quina cara van a veure el sindicat? Un sindicat de veritat, com a l'ANC, com a les entitats de base, on els càrrecs canvien, on no es professionalitza aquesta tasca. Vull dir, algú que sigui un igual, que els treballadors el puguin veure com una persona propera. Aquest és el model de sindicalista, de sindicalisme que ens cal, i un sindicalisme que no sigui corretja de transmissió de cap partit. Aquest model està condemnat al fracàs. Pot servir per un moviment d'alliberament nacional minoritari, però que a la que comença a créixer és vital defensar aquesta independència del sindicat de qualsevol partit. Com anem a defensar la plantilla d'un ajuntament si el partit vinculat al sindicat és qui mana aquell ajuntament? O com anem a combatre uns pressupostos de la Generalitat des d'un sindicat si qui mana és el nostre partit? Per tant, independència sindical, sindicalistes honestos que tornin a treballar la seva feina quan toquin i que no s'eternitzin amb la seva tasca i menys que es passin a la patronal i coses d'aquestes. Aquest és el sindicalisme i on les dones cada cop, per sort, hi juguen un paper més clau. Aquest és el sindicalisme, nova forma de fer sindicalisme que ens cal. Moltes gràcies, Marc. Jo crec que el Marc estava llançant gairebé un cable aquí al fons i a més ja per acabar, que serà l'última intervenció i anirem a les preguntes del públic també, però vull juntar-ho també amb una pregunta que ens arribava també pel xat del YouTube, que anava molt dirigit precisament en aquest cas a l'Alfons, del Josep, que ens deia, tenint en compte que els grans sindicats clàssics, ho posava entre cometes, l'independentisme és poca cosa més que un corrent d'opinió, veieu una possibilitat real d'entesa per convergir cap a la independència? És complicat això, però pots fer 3 frases? Bé, jo no sé quin serà el futur del sindicalisme en els propers temps. Ho dic perquè estem davant d'uns grans reptes i dels quals o sortirà un tipus de societat que vagi cap al feixisme o bé, i això vol dir pràcticament la destrucció dels sindicats, o bé sortirà
un tipus de societat que es desfaci de la xacra del capitalisme i en el qual els sindicats ocuparan un lloc fonamental, tal com s'ha dit aquí. Evidentment, jo aposto per aquesta segona versió. I el tipus de sindicat, podria ser un sindicat únic, per què no? En qualsevol cas, el que sí crec és que hi haurà d'haver una unitat sindical molt més gran de la que hi ha ara. I aquesta unitat es aconsegueix a través de la lluita i de la coincidència amb objectius concrets i de mobilitzacions i de provar-nos i de fer-nos confiança. I això és el que jo pretenia amb aquest debat, iniciar aquest camí, perquè encara no som prous, ni tots els que estem aquí ni els que falten, no som prous per canviar encara la situació. Jo m'imagino una república bàsicament, com he dit, treballadora. En quin sentit? Una república en la qual els sindicats estiguin en el moll de l'os de les seves estructures. És dir, per exemple, això que deia abans de la indústria del turisme o la indústria del sector de l'automoció. Bé, per què no es fa una taula? S'hauria de fer una taula de negociació, de debat, junt amb la patronal, l'administració, però en la qual els sindicats poguessin dir les seves coses, fer la seva aportació, perquè o la gent treballadora participa plenament o aquí no ens en sortirem. El model que tenim capitalista, depredador, ens porta cap al precipici. I aquí també responc a el que diu la companya Isabel. Per millorar la situació de la dona treballadora fa falta posar condicions. No és qüestió de bona voluntat ni de quota. Podem posar una quota molt bona, però si després la dona s'ha d'ocupar de la criatura, s'ha d'ocupar de la feina cobra menys, ha de mirar que no la desnonin, etc., doncs aquesta dona ja posarem la quota que vulguem que no podrà participar. I aquí està una mica la clau de que o capgirem aquesta situació a través d'una lluita comuna o ens està menjant el sistema capitalista neoliberal. Estem en temps de pandèmia i els bancs segueixen tan rics i els més rics encara segueixen més rics. I Amazon, que ha sortit aquests dies, surt descaradament, com una de les principals multinacionals del món és capaç d'anul·lar els sindicats, de posar espies, lleis, etc., al seu favor per, diguem, que encara les conquestes socials que encara aguantem els sindicalistes, això s'esborri. Per això tenim un futur realment complicat i el nostre repte és que mostrem un camí amb la gent treballadora perquè vegi que a través d'aquesta unitat, a través de la força, podem aconseguir objectius concrets, podem pressionar a totes les administracions. I quan dic totes, dic també la Generalitat. Perquè s'han anul·lat moltes lleis que eren bones, progressistes, i no hem estat capaços, ni la Generalitat ni els sindicats, de restablir moltes d'elles. I quan hi ha una llei que ens interessa, tots hauríem de mobilitzar-nos i obligar i pressionar a que dongui la cara. Això, evidentment, estem encara sota una autonomia, però és que les eleccions autonòmiques de febrer no seran autonòmiques, o les eleccions sindicals no són dins d'aquest marc autonòmic. Si estem tots
encara lligats amb aquest règim. Alfons, ara et tallaré ja, no és que no sigui interessant, però t'he demanat tres frases. Deia això, suposo que ja s'entén. Sí, jo crec que sí. Ens quedem amb aquesta reflexió. Volia obrir una mica més també, he agafat algunes preguntes del xat. Tenim una persona aixecant el braç. Si pot ser dirigida a una o dues persones, tenim... Sí, demanem primer un aplaudiment per tots els que han estat responent a algunes qüestions dures realment i complexes. Així, una pregunta aquí, una pregunta allà, quatre preguntes. Podem potser agafar aquestes quatre primer i intentem això direccionar-les, dirigir-les a persones concretes. Aquest soroll que heu sentit és perquè aquí els voluntaris s'ha d'embolcallar el micròfon amb una mica de paper per poder-lo passar. Bueno, moltes gràcies. M'ha dit Montse, soc exsindicalista, he estat a 3 sindicats, per això em crec molt el sindicalisme. A mi el que em preocupa com futur, ja s'ha fet abans aquesta pregunta, és el tema de la baixa afiliació. I la baixa afiliació, hi ha moltes raons, però alguns països d'Europa no tenen aquesta situació. La meva pregunta és, no serien capaços d'emmirallar-nos amb alguns països, per exemple, els països nòrdics, que tenen un tipus de sindicalisme que jo sé que no agrada, o el sindicat alemany, per exemple? I després una altra cosa envers el tema de la manca de participació de les dones. És que el sistema de negociació està mal muntat. És de forç, i de qui aguanta més, allí, encara que sigui un burro, no digui res. Les dones no som així, utilitzem la dialèctica. La negociació col·lectiva no està organitzada en què hi hagi aquests debats dialèctics i tampoc està organitzada amb uns tempos. Jo penso que amb aquests temes es tindria que aprofundir molt i seria la forma en què participessin les dones. Gràcies. Intentem que no siguin reflexions generals, intentem que vagin a preguntes. El Xavi crec que té moltes ganes de respondre a la primera pregunta. La Isabel potser pot fer una frase, sisplau, mentre es prepara la següent. Sisplau, respostes concretes i ràpides. Sí, respecte al tema de les dones en les negociacions, correcte. En realitat les negociacions són partides de pòquer i normalment les dones prefereixen els escacs, no sé si m'he explicat bé. I respecte a altres fórmules, clar, un país, el sindicat és el reflex de les relacions entre la patronal i els treballadors. I la manera de relacionar-se a Catalunya entre patronal i treballadors normalment solia ser a trets. És a dir, la patronal tractava d'exterminar els sindicalistes, com en el cas de la CNT. Només entre el 1917 i 1922 van matar a les carrers de Barcelona 500 sindicalistes. I, diguem, no hi ha aquest reconeixement. Països nòrdics és molt diferent, és una cultura política diferent, és una societat molt més igualitària. Per això parlava de que aquí hagués estat bé que haguessin estat representants de la patronal. Si volem aixecar un nou país hem de canviar de xip. I sí, efectivament, jo tinc molt bona relació amb el sindicat de mestres de Finlàndia i clar, amb ells els al·lucina tot plegat perquè, entre altres coses, amb la seva patronal no juguen al pòquer, sinó que hi ha una relació molt més pròxima. Perfecte, doncs ens agafem, ens deixo, tenim els deures ja. Isabel, una frase, sisplau. Efectivament, un dels obstacles més importants que tenim les dones per participar, i estic d'acord amb tot el tema de la conciliació, dels tempos i també, evidentment, del que tu has dit, que és el lideratge, aquest lideratge masculí que encara moltes dones fins i tot desenvolupen. Per això he parlat abans del lideratge femení versus el lideratge aquest masculí que fins i tot moltes dones ostenten. Per tant, no és un paper de qui és qui, sinó de com es fan les coses. Estic totalment d'acord amb tu. Molt bé, aquí... Una pregunta per a la Isabel, soc l'Albert Forcades. Què hem de fer els homes, què podem fer els homes més perquè les dones hi participin d'una manera més directa en la decisió concreta d'aquelles accions que són necessàries? Ara dues frases, Sí, dues frases. Mira, els homes, igual que les dones, el primer que hem de fer, jo crec, i és complicat, és prendre consciència de quin és el nostre rol
I per tant, quin és el nostre àmbit de paper i quin paper juguem? Ja fa molts anys que es va posar en marxa grups d'homes que es diuen les noves masculinitats, grups d'homes igualitaris, que estan a tot arreu, estan als partits, també hi ha dintre de l'ANC, estan als sindicats, però són pocs, són minoritaris. I aquests homes el que fan és justament treballar amb homes per fer aquest canvi, perquè hi ha molts homes que tenen valors feministes. El que passa que es queden moltes vegades amb l'àmbit, diríem, domèstic, es queden dintre de la casa, de la llar. No s'atreveixen, no a transgredir aquest paper per la pròpia imatge social. O sigui, encara que un home sigui feminista i es reivindiqui com un home feminista de valors feministes, costa molt. Per tant, una de les coses que podem fer és intentar ser exemple. I no tenir por, els homes, no tenir por, igual que moltes dones, no tenir por a que el canvi és difícil. Jo sempre dic, jo sóc una dona feminista des de potser els 15 anys, en tinc 63, de consciència. Però els meus actes, les meves conductes, moltes vegades són masclistes. I més amb aquests neomachismes que diem, els neomaclismes, són masclistes. Quin és el que haig de fer jo? Ser conscient, acceptar-lo i moltes vegades intentar modificar-ho. Perquè ser feminista vol dir tenir uns valors de transformació social, de camí cap al reconeixement justament d'aquests rols que el que fan que uns dominin, matxaquin i destrueixin els valors dels altres, en aquests dels homes enfront les dones, i que podem aplicar a moltes altres lluites socials. De fet, el feminisme, com sempre diem, és el gran moviment social que no ha transformat des de cap lluita bèl·lica, per tant, no ha causat morts, a l'altra part. Ni un. Per tant, deures per homes i per dones. Pregunta aquí a la dreta. Hola, jo soc la Blanca Serra, he estat sindicada en l'intersindical i continuo, encara que ja hagi plegat de la feina activa. I, a veure, a mi la idea que m'agrada és la idea que marca la manera de... el nom que tenen les trades unions, és a dir, la paraula unió, em sembla a mi que és la que dona més sentit a tot el progrés que pugui fer el sindicalisme. La paraula sindicalisme no sé si s'entén massa bé, però la paraula unió, que s'ha preservat a la Unió de Pagesos, a la Unió de Rabassaires, etc. Vull dir, aquesta idea em sembla a mi que és la que s'hauria de centrar molt més que no la idea de sindicat, que no sé exactament què vol dir la unió de treballadors i treballadores d'un determinat país i per modificar les coses. Sisplau, pregunta, si pot ser. La pregunta és aquesta perquè no ens diem unió. L'altra pregunta és, actualment els sindicats o els grupets d'això estan canviant molt. Hi ha sindicats de llogaters, sindicats de les Kelly, de les dones que es dediquen a la restauració de la neteja, els hotels, etc. Hi ha molta idea de fer aquests grupets. No sé com ho plantegeu els sindicats més tradicionals. I, per altra banda, la idea, què es pensa fer amb la gent que no té papers? O sigui que pràcticament no existeix com a persones que estan dintre d'una societat, no? Tenim, doncs, això es va fer quan les dones no podien votar, es va muntar una cosa de dir, votar les dones per la reforma, per l'Estatut, etc. Per què no ho fem això amb la gent que no té paper? Perquè no la incitem bé. Gràcies, Blanca. Perdona que et talli, però si no podem arribar a respondre. Pregunta sobre Unió, pregunta sobre el Marc i el Xavier. Doncs un que pot respondre sobre la Unió, l'altre potser pot respondre sobre la gent que no té papers. No sé, ara intentem també cenyir-nos... Sobre Unió, potser. Sobre Unió? Vinga. No sobre Unió Democràtica, que ja no... No. A veure, bàsicament és una qüestió de costums, diguem allò. Unions pertany molt al món anglosaxó
I sindicat és una del món francès, però més o menys venien a significar el mateix. Sí que és veritat que en el cas dels unions, com que per exemple tot el que seria el marxisme i la Internacional de Treballadors va tenir poca importància dins del món anglosaxó, i el unionisme tenia, a l'època de la Revolució Industrial, prové directament del tema dels gremis i es va mantenir, mentre que el sindicalisme de caràcter francès i de la internacional va arribar. És una qüestió d'història del moviment obrer, però cada país a partir de cada realitat ha resolt aquests problemes de maneres diferents. Marc? Ara, no ens precipitem amb Unió Democràtica. Unió Democràtica és responsable de la fundació del segon sindicat nacional i de classe, l'any 34. La Unió Democràtica de debò dels anys 30, sí. Exacte. Per tant, fins i tot Unió Democràtica apostava per un sindicalisme nacional i de classe. Responent a la pregunta, entenc que l'aparició d'aquests sindicats i moviments concrets és una mostra més del paper que han perdut els sindicats. Fa uns anys el sindicat tenia la secció de jubilats i feia la lluita per les pensions. Fa uns anys el sindicat tenia grups de barri, grups d'habitatge que es preocupaven pel tema dels lloguers. Si han sorgit aquests nous moviments, la marea dels pensionistes, el sindicat d'habitatge, ara els sindicats de barri, és precisament perquè els sindicats no han estat a l'alçada, no han sapigut fer la seva feina. Tenim, no sé si quedava alguna pregunta més. Sí, aquí endavant fem una última pregunta i encara tirarem dues també del xat del YouTube. Funciona? Sí. Marc, m'ha encantat quan has dit allò de l'antic dirigent sindicalista que servia cerveses i penso, em sembla que ho pensem tots, si el baix nivell de sindicació no està en aquest vici nacional, diguem-ne, no sé si internacional, de l'apoltronament, diguem-ne, no? De que la gent s'hi eternitza en els seus càrrecs. I també voldria escampar-ho, encara que potser no és el moment avui, però si ens serveix per solucionar altres problemes, el baix nivell d'afiliació política en aquest país no estaria també amb el descrèdit dels partits, l'apoltronament dels polítics que acaben després, per el fenomen de les portes giratòries, als consells d'administració més inversemblants, i fins i tot fent una mirada, i això és més agosarat, cap endins, cap a l'assemblea, no seria també un problema pensar si els secretaris nacionals que han passat per l'assemblea després no tiren cap amunt els partits allà on sigui i que dels que jo he conegut, que no són gaires, per què després no retornen, no diré a servir cerveses, sinó a estar a les paradetes de les seves territorials? Diverses preguntes. Si ens cenyim a la pregunta més sindical, com que anava per tu, Marc, intentem respondre-la també ràpidament i després encara farem un parell. És que aquesta és una de les claus, perquè hem dit, ara la intersindical és el sindicat que està creixent més amb afiliació, amb delegats, però és un fenomen amb diferent mesura generalitzat, és a dir, els grans sindicats, UGT, comissions i USOC, que tendeixen més a aquest model que dèiem de professionalització, eternització, no distingir-se gairebé de la patronal, els tres estan baixant d'afiliació. I no només creix la intersindical, l'USTEC i la IAC estan creixent, la CGT està creixent, diversos sindicats més modestos estan creixent, per tant, vull dir, és que és un clam. Els treballadors que es plantegen que cal fer alguna cosa als llocs de treball, és que això és un clam i és la clau. No ho haurem fet tot bé, la intersindical, la CGT i la IAC. No ho haurem fet tot bé. Un és anarquista, l'altre és independentista, però els tres estem creixent perquè oferim un model diferent, honest, que la gent se'l pot sentir proper. L'he sentit, la frase. Una frase, sisplau. Sí. A veure, per què la gent no s'afilia gaire als sindicats? O sí, hi ha sectors on sí que s'afilia molt la gent. És la percepció de la seva utilitat. Un dels àmbits en el qual hi ha més gran afiliació és la policia,
Bàsicament perquè normalment, com que tenen moltíssims problemes amb la llei, doncs ja els hi convé. I en el nostre cas, en el món de l'educació, l'afiliació és gran bàsicament perquè normalment sempre tens problemes amb l'administració i necessites algú que et defensi, que et porti un recurs, per posar un exemple. És així de simple. Val. Xavier, anem ara algunes preguntes que ens han vingut encara del xat. Ens han arribat moltes també sobre el tema del paper de les dones i a més, com que ja n'hem parlat bastant, no les passaré ara, però diguem, sí, que la Marga, l'Ogot, l'Isabel han tret temes que ja han sortit una mica aquí i que l'Isabel ja els ha comentat. Una pregunta que si pots respondre al fons del Xavi, que és una mica provocadora també, em sembla interessant, que menciona comissions obreres, que diu al fons, és directament, quina diferència hi ha entre la influència que pot tenir la veu de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, comissions obreres, amb la que poden tenir els catalans al Congrés dels Diputats. Aquí fa una mica una equiparació entre partits d'obediència espanyola amb sindicats d'obediència espanyola. Si pots comentar una mica, si has tingut alguna experiència, abans ho has comentat una miqueta, però si pots afegir alguna cosa. Bé, no sé si acabo d'entendre la pregunta, però diguem, tal com deia al començament, Comissions Obreres és una institució a Catalunya i arreu de Catalunya també, o sigui, l'estat espanyol és el primer sindicat amb número d'afiliats. Per tant, diguem, més enllà del número d'afiliació, té una veu que té influència i pot decantar les coses. Des d'aquest punt de vista es podria dir que és una institució que està dins d'un règim, perquè està treballant amb estructures d'aquest règim i té influència dins d'aquest règim. Però bé, això diguem és una qüestió que per mi no és que sigui dolenta. La qüestió és per què s'utilitza i si a l'hora del compromís i de la mobilització ho tires també endavant. Jo volia aprofitar també per la pregunta que ha fet la Serra, la companya, sobre per què surten tots aquests sindicats. Jo diria el problema de l'atomització sindical és el mateix que el de l'atomització de la classe treballadora. La precarietat que hi ha amb els contractes fa que la gent s'hagi d'organitzar com pot i normalment els grans sindicats no arriben a poder accedir a treballadors que potser estan per hores, contractats per hores. Bé, i estem dins d'aquesta situació de globalització en què precisament l'objectiu ha sigut dividir la classe treballadora. Per això jo deia que per mi el futur passaria per la màxima unitat o fins i tot per un sol sindicat, perquè si no, sols, per més importants que siguem en un ram determinat, no arribem. I si un ram està bé però la resta malament, no ens preocupem. Al final això ens toca a tots, que és el que li passa amb la immigració, que no la podem arribar a abarcar. Per això necessitem canviar aquestes estructures. Perfecte, jo crec que has respost molt bé la pregunta. Abans, falten 5 minuts per la 1 i per tant passo l'última pregunta, ja que em sembla que parla ara, l'Alfons parlava també del futur. Al Gil li ha agradat l'expressió del jugar a pòquer i precisament preguntava si no és precisament aquesta situació de la sensació que els sindicats estan més jugant a pòquer per jugar a pòquer en comptes d'estar negociant sobre continguts concrets, sobre raonaments concrets, i si això no porta precisament a aquesta baixa afiliació, al no entendre una mica de què parlen els sindicats. M'agradaria que digués un parell de píndoles cadascú sobre com creieu que els sindicats de cara a la propera, a acabar la feina a la República Catalana i com s'han de centrar en qüestions concretes que sí que pugui entendre la gent que ens està veient aquí, la gent que ens està veient des de casa. Sisplau, un parell de píndoles només.
Hola? Vale. Bueno, és molt còmode... Ui, què ha passat? Els sindicats som tots molt criticables, per descomptat. No fem les coses massa bé i, per exemple, de vegades estem molt plens de tonteries. Ho admeto perfectament. Però també és molt còmode, diguem, no formar part de cap acció sindical, diguem, no formar part de cap sindicat i criticar, diguem, tot allò. És evident que els nostres sindicats tenen un problema molt greu, que és que estem en un país com Catalunya on la patronal ni tan sols té un reconeixement i una mica, perdoneu, que faci la metàfora, quan, diguem, en el món polític o en el món, diguem, de la negociació o en el món econòmic, diguem, de vegades agafar els sindicats, ens posen un racó, ens donen uns llapis de colors i ens donen un paper i ens demanen que pintem una mica. És a dir, d'aquesta manera l'única cosa que es produeix és un profund enverinament en les relacions socials que no porten enlloc. D'una banda, les empreses catalanes no són gaire productives perquè tota bona economia s'ha de fonamentar en una comunió d'interessos i en una capacitat de posar-se d'acord i en unes relacions de confiança i no ho propicien. La patronal actua irresponsablement i, per tant, els sindicats també actuen irresponsablement. Aquí hi ha una relació de parella que no funciona bé, malauradament. Per això hagués reclamat que hagués vingut, diguem, la patronal i per entendre que si s'ha de construir un nou país, aquest país no el farà sols ni la patronal i ho farà tampoc sols els sindicats. Isabel? A veure, jo crec que una de les coses que em crida molt l'atenció, i potser la meva mirada cap al passat, és aquesta dificultat que tenim just d'arribar a pactes que estiguin per sobre dels interessos particulars de cada sindicat. Vull dir, cada sindicat és veritat que té una quota de poder i si ho trasllado a lo de les dones, doncs passa també des del punt de vista social amb les dones. De vegades, què faltaria? És veritat el que plantejava de vegades la companya, no tant, o sigui, la unió, però no tant la unió perquè nosaltres hem de renunciar a aquelles diferències que podem tenir, sinó justament perquè hem de confluir en aquelles coses que tenim en comú. Per això jo deia que seria molt interessant, i és una cosa que deixo aquí, que les dones prenguessin la iniciativa, entre cometes, això no vol dir que no puguin haver-hi homes, naturalment que sí, però que les dones dels diferents sindicats que en aquest moment n'hi ha, aquelles dones que segur que n'hi ha, que també són independentistes, prenguin la iniciativa de treballar conjuntament per una sèrie de transformacions. Jo crec que aquesta seria una proposta que jo m'agradaria fer als sindicats en general. O sigui, que sigui una iniciativa de la gent que realment té interessos dintre dels sindicats. Això una. I segona, per què els sindicats perden afiliació? Per què els sindicats no tenen... Mireu, jo des de la meva, i aquí ve l'altra experiència, des de la meva experiència de fa molts anys treballant directament amb gent que queda a l'atur i gent que té dificultats, autònoms, gent de diferents expressions, gent fins i tot de vegades que no té papers, etc. Jo el que diria és que aquí la societat està evolucionant, igual que el procés independentista va cap a un camí, i moltes vegades les estructures, com són els sindicats, les patronals o altres, caminen cap a un altre. Jo crec que no hi ha ponts reals, almenys la gent del carrer no la visibilitza, no visibilitza el que diu ell, la utilitat real dels sindicats. Moltes vegades aquesta utilitat no es veu. En canvi, crec que el moviment independentista sí que ho ha aconseguit. El moviment independentista ha arribat un moment en què la societat li ha donat una utilitat, que és aquesta transformació. Penso que aquí hem de jugar aquesta bassa. Gràcies, Isabel. L'Alfons estava dient que sí, no sé si vols afegir algun comentari aquí. Perfecte. I el Marc, un comentari final també? Sí, aquesta utilitat dels sindicats és absolutament la clau. Vull dir, els prejudicis que et pot portar l'activitat sindical de cara a l'empresari, la feina que et comporta, etc., o els beneficis que et pot aportar l'acció sindical, vull dir, la balança tira d'una banda o de l'altra en funció de la utilitat que veguis al sindicat. Quan ha crescut més l'afiliació aquí a Catalunya a nivell històric? Entre l'any 1918 i 1920 es va fer un congrés.
Congrés de Sants. La CNT no va disparar-se en afiliació multiplicant-se per molt els seus afiliats perquè el Congrés es fes Sants, sinó perquè van triar una nova manera d'organitzar-se perfectament contextualitzada a la situació que tenien i que els obrers van veure molt ràpidament que aquesta era una eina útil i que els hi servia molt més que a l'interior i que continuaven tenint els mateixos problemes per sindicar-se, però que les possibilitats de guanyar eren molt bones. I ens sabem adaptar a la realitat actual, a tots els canvis econòmics, ja sigui tecnològics, la caiguda del mur, totes les coses que ens han anat passant. Si ens sabem adaptar, si aconseguim ser aquesta eina útil, pesarà més una banda de la balança que l'altra un altre cop. Perfecte, gràcies Marc. Llavors, una frase, perquè me l'has dit ja fora de temps, a veure. No, només repetir que donar les gràcies i repetir que hem de continuar aquest tipus de trobades i debat i ampliar-ho, perquè tot és fruit del treball. Estem aquí com persones, però sabem que per arribar a acords estratègics fan falta dedicar temps, hores, elaboració, pensar, convèncer companys, tornar a discutir, etc. Per tant, gràcies per l'oportunitat que ens heu donat, l'Assemblea Nacional Catalana i concretament d'aquí, d'aquesta territorial, i us animo a que continuem aquest camí tant com a assemblea com entre els companys dels sindicats que ho fem. Gràcies. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, també, a l'Alfons, de Comissions Obreres, dels independentistes de Comissions Obreres, al Xavi, al Xavier, que és portaveu adjunt de l'Austec, a la Isabel, que és del sector públic, dels independentistes, allà lluitant dins del sector públic per la República, per la independència, i el Marc de la Intersindical, aquest sindicat emergent, deia 1.000 delegats ja, a veure si la propera vegada que ens reunim, i com deia el Xavier, que hi hagi també la patronal, la Intersindical ja pot venir amb 2.000 representants i a veure què passa. Moltíssimes gràcies per ser-hi. Ara també unes paraules per tancar per part de la territorial, en representació de les 3 territorials. Recordeu, la territorial de Sants, la territorial de les Corts i la territorial de Poble Sec. Moltíssimes gràcies. Molt bé, a mi em toca la part fàcil, la més fàcil, que és la d'agraïments i acomiadament. Com bé deia l'Adrià, si ens ajuntem som capaços de fer amb un dissabte de pandèmia i de pluja un acte que no solament és presencial, sinó que també ha tingut i està tenint un bon seguiment telemàtic pel YouTube, mantingut, i per tant això és important. I l'organització, o jo com a representant de l'organització de les 3 territorials, agafem els deures i reptes que ens han posat els ponents. Això és un inici, això és un començament, i com deia, si som capaços de fer això, el que calgui. Mirarem de qui siguem més, com deia també la patronal, com deien també UGT i altres, jo afegiria pagesos, l'Unió de Pagesos i molts altres, CGT, evidentment. A més, estem en un barri, en un districte on han tingut, com deia en Marc, molta força. Bé, només em queda donar agraïment a tots els 4 ponents, jo crec d'un gran i molt nivell, i això donava per molt més, no hi ha dubte, però és el repte a seguir. Moltes gràcies a un dinamitzador com l'Adrià i moltes gràcies, com deia, a aquest públic assistent que en un dia com avui i en unes condicions sanitàries com aquesta, doncs això és difícil. També gràcies als tècnics, als informàtics que fan possible que això s'hagi enregistrat, que ho pugueu tornar a veure i a viure, i també a Sants 3 Ràdio, que ens han dit que tindran cobertura d'aquest acte a les notícies de les 7 de la tarda. Finalment, només dir-vos que seguint aquestes recomanacions sanitàries, ara al marxar aneu sortint de darrere endavant, amb files de darrere endavant, i així que no sortim tots de cop. Res més, un aplaudiment per l'acte, sobretot pels ponents, pel moderador, i ens tornarem a veure segur. Gràcies a tots.